Doncs és una exposició fotogràfica que la temàtica és l'antidopatge. El títol és Vincere sine fallaccio, que és jugar net. I bueno, es van contactar una sèrie d'esportistes andorrans i residents aquí al país, als quals se'ls ha fet body painting, i les fotografies dels esportistes representen el joc net. I després hi ha una altra sèrie de fotografies que representen el dopatge. És una exposició que és benèfica, amb conversacions amb l'Anna, que és la fotògrafa, l'Anna Arce, i l'artista del body painting, la Fernanda Estallés. Pues després de consultar fons externes, a veure a qui li destinàvem la recaptació de la venda de les fotografies, vam decidir que aniria cap a l'escola de Nostra Senyora Meritxell. Bueno, l'experiència va anar molt bé, la veritat. No és algo que estigui molt còmoda, perquè soc bastant vergonyosa i tímida, però bueno, amb l'Anna i l'altra noia vaig estar molt a gust. I... L'experiència és molt maca, molt llarga, perquè és un procediment de quasi bé 6 hores o 7, i bueno, em van pintar de dalt a baix, vam estar buscant una miqueta els dissenys, a veure què eren, i entre les seves idees que portaven i les meves idees que els hi vaig jo portar, doncs, ja veureu doncs, que hi ha braços doncs, amb suspensions i frenos de disco por ahí i tot això. Llavors és una miqueta a l'Albert en versió més racista.